Bon dia, doncs partit disputat ahir a la nostra pista contra el Sant Feliu. Un Sant Feliu que sempre és un equip rocós, un equip que costa trobar-li el punt, que ens va costar entrar a dins del partit, però que de mica en mica ens vam anar sentint cada cop una mica millor, van haver-hi moltes alternances al marcador, vam començar guanyant, ens van remuntar, vam marxar 2 gols al marcador, vam aconseguir tornar a empatar el partit, vam aconseguir posar-nos per davant faltant poc per acabar el partit, però que amb una acció més vam, vam, vam cedir un empat, d'acord? Crec que per això vam tenir moltes ocasions, vam treballar molt bé i sempre és difícil tornar després de parar una setmaneta així, a més que una setmana estranya amb el pont pel mig, així que bé, content per la dinàmica de l'equip, content perquè sé que seguirem treballant bé aquesta setmana que ens queda abans de Nadal i que intentarem acabar de la millor manera de cara a les festes de Nadal. Gràcies.